Aquesta nit volíem parlar amb Jordi Turull, perquè havia de ser, més o menys cap a aquesta hora, suposadament el nou president de la Generalitat de Catalunya. Volíem tenir-lo aquí al Preguntes Freqüents, però com tots sabran, no el podem tenir. Un jutge, el jutge Llarena, ha decidit enviar-lo a presó. Per tant, hem anat a buscar una de les persones qui millor el coneix, la seva filla, Laura Turull. Parlem amb ella. La poden aplaudir? Laura, com estàs? Bueno, una mica feta un lío. Moltes emocions. Algunes contradictòries, però, bueno. I la família, la mare, la teva germana? Bueno, més o menys igual. Ahir, bueno, vam viure moltes emocions, a vegades molt esperançades, a vegades pensant, bueno, no passarà res, sortirà, bueno, no sé, fet és un lío. No entenem molt bé el que va passar, perquè el que oferia el meu pare el dijous, el dia del ple, era un diàleg i posar una solució sobre la taula. I se'ls va encarregar aquesta manera d'intentar solucionar el problema i, per tant, no entenem molt bé què ha passat. Però, bueno, sabem que acabarà bé algun dia. Com estava ell abans d'entrar a presó? Molt convençut del que havia fet. No va dubtar en cap moment. Sabia que la possibilitat d'entrar a presó una altra vegada era molt elevada. I ens va dir això, que ell no havia fet res dolent, que no havia d'estar allà i que, bueno, amb el cap ben alt. I, bueno, i va anar cap allà. Dius que no entens res, que tens un embolic. Si li posem nom als sentiments que tens ràbia, tens tristesa, què tens? Bueno, hi ha moments que tens molta ràbia perquè, bueno, t'han tret el teu pare, que saps que no ha fet res i ja no està amb tu. I de tant en tant també l'angoixa és potser el sentiment que més tinc, aquests dies sobretot, perquè és un constant patiment de què passarà, se l'enduran o no, allà com estarà, tu com tiraràs ara endavant, perquè clar, tu també tens una vida i ara, bueno, has d'estar pendent de tot això. I de tant en tant també ve l'esperança, que això és molt positiu, perquè dius, bueno, no ens en sortirem. Encara que costi, ho farem. I tot el dia és amunt i avall. Perquè, a més, ell ja va estar uns dies, 33 dies a presó. Quan va sortir, l'escenari de que tornés a entrar, us el plantejàveu? Bueno, potser al primer moment no, evidentment, al primer moment estàs molt content i dius, ai, que bé, ja no estaràs. Però després, a poc, vas veient que tot es va complicant, que el Jordi Sánchez, el Cuixart, el Fort i el Junqueras no surten, cada vegada sembla que els autos dels jutges són més durs i veus que això no acabarà bé. I amb aquesta última setmana sí que ja veia que no... I més quan el jutge els va demanar que anessin a declarar divendres, ja vaig veure que la cosa no acabaria bé. I, per tant, la possibilitat a casa ens la vam plantejar. Jo la que menys, també pots dir, jo era la més positiva i mira, al final no vaig tenir raó jo. I ell? Ell sí que m'ho deia. Ens ho va dir a casa i deia, és que divendres tornaré a anar a la presó. Amb sort només jo. I mira, al final tots. I bueno, clar, això va ser una mica dur. El primer moment que ens ho va dir era com, què vols dir que te'n tornes a anar? Però si no has fet res? Vull dir, el jutge et va dir, segueix aquestes coses, no. Ves cada setmana als jutjats, no incompleixis cap mena de llei, vull dir, no va fer res. I de sobte, que semblava perquè podia ser president o no, de sobte decideixen que se l'enduen a dins. I clar, dius, com pot ser això? Què és el més dur de tenir el pare a la presó pels motius pels quals tu el tens? El primer fa ràbia, perquè l'acusen d'una cosa que saps que no és veritat, perquè el meu pare violent no és, no ho ha sigut mai. I l'acusen precisament d'això. I l'altre són, bueno, petites coses. Clar, almenys jo i els fills de totes aquestes persones no és una relació pare-fill, que el veus cada dia, sopes amb ell, perquè això no és així, però són petits detalls que jo sé que trobaré falta i els trobo a faltar, no sé. A mi em passava alguna cosa i el primer que feia era trucar-lo, perquè sabia que potser no soparia amb ell, però podia trucar, i mira què m'acaba de passar. I parlàvem 10 minuts per telèfon i ja ens veurem. I ara això no ho tinc, perquè haig d'esperar que em truqui ell, que són 5 minuts i de sobte es talla. I això es fa molt dur. I has parlat des d'ahir? Sí. La nit que el van tancar a la presó, el van deixar trucar, llavors ens va explicar que l'havien posat sol a ell, o sigui, els altres estan en un mòdul junt, el Rull i el Romeva, i ell l'han apartat sol, estava sol, i aquella nit el van deixar sol a una cel·la. I això és el mateix mòdul, que això està bé perquè ja coneix els presos, que de fet, quan va entrar allà, tots el van abraçar, i es van quedar com molt, què fas aquí una altra vegada? Que això el va animar molt, però per altra banda, que avui m'ha tornat a trucar, m'ha dit, és que estic sol, És molt diferent estar amb algú d'ells o no, perquè abans tenia el Rull i, bueno, no sé, és la mateixa situació, s'ajudaven molt i ara està sol. I això a mi em preocupa.
I no sabeu fins quan estarà sol, si li posaran un company o no? Bueno, avui ja n'ha portat un, que és un amic que havia fet allà, però igualment, és el que em deia avui, és que era molt diferent quan estàvem al Rull. Perquè bueno, és com un amic que tens allà i dius, bueno, mira, estem passant per lo mateix. Clar, jo tinc els fills dels altres presos, ens hem fet molt amics. I ara ell allà, pobre, és que està sol. Vas veure el discurs que va fer al Parlament l'altre dia? Hi ha molta gent que creu que estava trist en aquell discurs. Tu com el vas veure, que el coneixes més? No, jo no el veia trist. Estava esperançat i, de fet, bueno, jo li vaig dir, és que d'aquest discurs pot sortir alguna molt maco. Vull dir, potser pots evitar que entreu a presó i que surtin els altres. L'únic que suposo que li imposava la situació perquè mai s'havia presentat a una investidura i, per altra banda, sabia que tot el que havia de dir havia de vigilar, cosa que abans era ell 100% lliure de parlar, i divendres no ho estava sent. I a part que sabia que era molt probable que anés a la presó, i era l'última vegada que parlaria al Parlament. I clar. Ara deies que coneixes altres fills de polítics que estan en la mateixa situació. De fet, crec que fins i tot teniu un grup de WhatsApp, pot ser? Sí. Ens vam conèixer el dia de la manifestació de l'11 de novembre i bueno, vam veure que estàvem passant per el mateix. I tenim un grup de WhatsApp i quedem molt. I ens ajudem moltíssim. De fet, tot seria molt diferent, perquè jo a vegades hi penso, i abans, jo estava sopant abans amb la filla del Joaquim Fort i ho dèiem, si fos només el meu pare, jo no veuria la llum al final del túnel. I ara tot és com, tenim amics tots i sabem que la família està per ajudar-nos, però el fet de conèixer gent de la mateixa edat que tu, que dius, és que tu vius el mateix que jo, o sigui, ells entenen que jo hi hagi dies que estic eufòrica, dic, no, ho aconseguim, i altres dies que ho vegi tot fatal i que no veig cap sortida. I ells t'entenen, i això ajuda molt. Doncs mira, si et sembla, afegim a la taula dues d'aquestes persones, com són l'Elisabet Forn i l'Oriol Sánchez. Què tal? Endavant. Hola. Espera, que no caigui això. Bona nit als dos. Sou molt joves, tots. Quants anys teniu? Tu 20? 19. Jo també 19. I amb 20-19 anys teniu el pare a la presó. Com es menja això? Ostres, la veritat és que és una cosa que mai t'arribes a imaginar, no? Vull dir, quan he viscut a casa meva mai... O sigui, hi ha realitats que mai pensava que viuria, no? Que quedaven com molt llunyanes. I de cop i volta que et toca a tu, dius, ostres, vull dir, costa molt, molt d'encaixar aquesta situació. Però bueno. Creus que us ha fet madurar de cop o madurar més ràpid que altres nois de la vostra edat, tot això? No potser madurar, però si no, sí que en alguns aspectes, abans problemes menors potser els feies molt més grans i ara potser veus, hòstia, amb tot això, les coses de la vida quotidiana, potser els problemes del dia a dia no els dones tanta importància. Què ha estat el més dur per vosaltres que porteu tants mesos amb el pare a la presó? El més dur per mi ha estat veure la meva família com ho està passant amb tot això. Perquè al cap i a la fi jo sé que el meu pare és un home molt fort i que està bé, dintre de que està privat de llibertat i de tot, però a mi el que em fa patir és la meva família. I en el teu cas, Oriol? Jo potser crec que una de les coses més dures és la situació d'incertesa, perquè sí, estan allà, però tampoc saps fins quan estaran. Hi ha moments que tot indica que acabaran en cap a millor, però després tot canvia de sobte i no saps fins quan aquesta situació es podrà allargar. I a més, en els vostres casos, fa poc que el jutge va tornar a denegar la llibertat, en el cas del teu pare, del Quim Forn, com ho heu viscut, perquè des de fora es veia que hi havia il·lusions per part de la família. Sí, totalment. A veure, la situació, ja portem quasi 5 mesos i és una situació molt dura, però la veritat és que mica en mica vas normalitzant aquesta situació, no? I aprens una mica a viure amb això, intentar sortir d'aquests batxes que tens. Llavors, una notícia com aquesta, aquest bri d'esperança que de cop t'arriba un dia i al cap de 2 d'incertesa total, aquesta gerra d'aigua freda, doncs és una altra vegada tornar a començar amb tot, és que no ajuda gens. I el teu pare com està? A veure, tot el bé que pots estar quan estàs tancat a la presó, privat de llibertat. No sé, és el que he dit abans, el meu pare és un home fort i sempre ens dona la sensació que està bé, ell ens vol fer arribar aquest missatge, però no sé realment tot el que hi ha darrere quan nosaltres ens despedim darrere d'aquell vidre. El teu pare
com està, Oriol? Perquè la setmana passada vam parlar amb el Jesús, un company de presó del Jordi Cuixart, i ens deia que el teu pare estava en un mòdul amb presos considerats perillosos. Bueno, sí que està un mòdul potser més conflictiu del que estava abans, però jo crec que això també va en la línia potser del càstig que li estan infringint, que a raó o a partir de la participació que va fer ja a la campanya de les eleccions, doncs sí que el van canviar de mòdul i ara està en un mòdul que no és tan adient com el que estava abans. Quan veieu que encara entren més polítics, com ara aquests últims 5 que han entrat, com us quedeu? Doncs... no. Que ja vam parlar i vam dir què ha passat. Jo no m'ho esperava gens, La veritat és que no ajuda gens. Vull dir, jo aquesta última notícia l'he rebut quasi pitjor que el dia que van tancar el meu pare. No són notícies gens fàcils, i més quan ja portes tota aquesta trajectòria, no? Us coneixíeu abans de tot això? No. Què va? No. Just per la mani, abans ho he dit, crec, a la manifestació, i després a una entrevista que ens van fer, els 3 ens vam conèixer, amb altres fills també. La veritat és que agraïm molt això, haver-nos conegut. És molt diferent, Perquè al principi de tot que no ens coneixíem era com un drama constant. I jo és que no veia com... Clar, perquè és el que he dit abans, tens els amics, però dius, bueno, i què faig jo ara? I els coneixes, doncs és com, bueno... Et pots desfogar més tranquil·lament perquè saps que t'entenen. Però, tot i així, el que va passar l'altre dia va ser... No sé, jo veia molta esperança que tot podia anar bé, més amb les Nacions Unides i que... No sé, es va oferir diàleg i, bueno, anem a parlar-ho, i de sobte em dir, no, fora, tots cap a dins. Clar, i llegeixes l'auto i no entens res. Per tant, no sé, potser ha sigut pitjor aquesta vegada que la primera. Perquè la primera era com un càstig, ara ja és com... No ho sabem fins quan. Noteu, a més del suport entre vosaltres, noteu l'escalf o el suport de la gent del carrer? A veure, això és una cosa que parlem bastant entre nosaltres. Sí que hem rebut molt l'escalf i realment agraïm moltíssim la solidaritat de la gent. Ara bé, també crec que hem de dir que últimament, no sé si, suposo que nosaltres ho vivim més que ningú, no? I ens toca més de prop que altra gent i ho entenem, això. Però sí que és veritat que notem una mica... Ens dona la sensació com que ha baixat, no? Nosaltres volíem dir que l'eufòria que hi havia els dies previs al referèndum, tots els joves a les universitats i tot arreu, era com cada dia una manifestació, passava alguna cosa, tothom hi anava. I ara sembla que això s'hagi com apagat, tot i que la gent està indignada, i cada vegada crec que hi ha més gent indignada, doncs que no es perdi aquest esperit. Perquè aquells dies era un constant de no defalliu, fem el referèndum, bueno, ara aquesta gent que el va fer l'han tancat a la presó. Doncs aquesta mateixa gent amb aquesta eufòria que ens ajudi que sortim d'allà, abans de fer qualsevol altra cosa. Creieu que potser s'ha normalitzat la situació de tenir polítics a la presó? No vull pensar que és així, però sí, ho crec. D'altra banda, també pensem que sí que hem rebut molt escalf per part de la gent del poble català, però no hem rebut l'escalf de tot aquest sector més revolucionari d'Espanya, que en altres coses sí que s'ha notat molt i en això no ho veiem. No l'estem veient. On és, exacte? Cultural, que sempre és reivindicatiu de no a la guerra, tot això on estan ara, perquè no s'estan movent. I sabem que hi ha interessos a molts llocs, però tota aquesta gent que té unes professions més liberals i més de reivindicació, on estan ara? Perquè al cap i a la fi nosaltres també som espanyols. Encara que els nostres pares defensin una altra posició, però no sé, aquesta fraternitat o companyerisme de que, bueno, ara som nosaltres, però potser si d'aquí un any és un altre sector d'Espanya, què? Jo em mobilitzaré per aquesta gent. I estic segura que totes les persones aquí a Catalunya ho faran. I això, doncs, sembla que potser és el relat que es ven de cara a ells, que els veuen com realment els hi volen vendre que són, però això sí que ho havíem parlat. De fet, amb això que ens hem ajuntat els fills i tal, teníem una iniciativa perquè creiem que no estem fent arribar el missatge que nosaltres volem fer arribar a la resta d'Espanya. Ja no és una qüestió d'independència, sinó una qüestió de drets humans, de democràcia. Sí, i això no s'està venent, creiem. Només cal veure les teles d'allà i veus que el relat que s'explica és molt diferent al que és. I la iniciativa que teniu en què consisteix? Teníem la idea de fer un vídeo amb gent així molt influent a Espanya. Amb intel·lectuals o artistes o periodistes.
Doncs que no defensen... Vull dir, no són partidaris de la independència, però que sí que critiquen els drets humans. I ens hem trobat amb un mur on ningú... Els heu anat a buscar? Sí. I ningú s'hi ha agafat? Bueno, ningú no. Ens està costant molt. Estan molt pressionats de donar la seva opinió i ens està costant trobar aquest tipus de perfil d'algú que no és independentista però que pugui criticar la situació en la que estan els nostres pares ara mateix. Sí que molts pensen que és una situació d'injustícia i ens han comunicat, però després, alhora, no poden, perquè es senten potser coaccionats, fer arribar aquest missatge. Voleu dir algun dels noms a qui heu anat a buscar? No volem posar... No. Vam dir que no ho faríem, però... Quan ahir, o ja no sé si va ser ahir o avui ha estat, al ple del Parlament, aquest ple que s'ha acabat suspenent, hi ha hagut una ovació als familiars que hi havia a la grada, però una part molt important de l'hemicicle no s'ha ni tan sols girat. Què heu sentit davant d'aquesta imatge? Bueno, jo crec que venen una imatge de que ells governaran per tots i que volen unir a la societat, però després, quan una part de la societat realment ho està passant malament, no han tingut ni la dignitat de girar-se per donar el suport, que independentment del que creguin, nosaltres també som part de Catalunya i ho estem passant malament. Sí. M'ha cabrejat una mica. T'ha cabrejat? Bueno, no, tampoc és la paraula, però jo he escoltat tots els discursos i potser hi ha hagut un partit que ha fet un discurs que deia mira que bé, i després no s'ha dignat ni a girar-se a mirar-nos. El Partit Socialista. Bueno, Sí. Ja ho dic jo. No, però vull dir que jo ho hem dit sempre, i jo no tinc en plan, no tenim cap retret a cap partit polític, al contrari, és que com més puguin ajudar-nos millor, sempre estarem disposats a parlar amb qui sigui. Però si tu fas un discurs de cara que creus que és una injustícia, home, és simbòlic, tampoc volem que la gent ens vagi aplaudint, ni molt menys, però era simbòlic de que la gent ens donés suport i era la manera que els diputats en aquest moment doncs, es giressin. I llavors per què fas aquest discurs? Llavors és com, bueno... Però tant jo confio que al final jo crec que aconseguirem ser molt més. Perquè, bueno, tothom té humanitat dins seu. Potser cal anar-la a buscar, perquè hi ha molts interessos i és normal, però en el fons jo no crec que se sentin còmodes així, perquè tothom en el fons algú de bona persona és. Ha estat una de les imatges d'avui al Parlament. Miquel Iceta fent un discurs, com ara comentava la Laura Turull, estenent la mà al diàleg i després a l'hora d'aplaudir els familiars que eren a la grada del Parlament, doncs, com dèiem, ni tan sols s'ha girat.